aja gitu loh. Esglaonadament i les podran veure tots aquests vehicles
Jadi jajaran Mordagi Parkas, Albutan, Jadi Tarta Trio, Pastana Parkas, també podran veure un dels primers camions híbrids de recollida d'escombraries que forma part ja de la flota que recull les escombraries de la ciutat de Barcelona, és el primer de l'estat espanyol. Per tant, tot un munt de propostes. Al voltant de... a la seva mida, on a més comptaran amb la presència de la Laia Santos.